Ja ho sabeu tots i totes les que ens seguiu. Nou divendres significa nou bloc del Consell, és a dir, un espai on us donem ben mastegada tota la informació que necessiteu saber per estar al dia sobre l'esport base que es practica a la ciutat. I no només això, també us donem informació rellevant sobre nutrició, sobre l'oferta cultural del cap de setmana i moltes coses més. Benvinguts i benvingudes al bloc del Consell. La Challenge del Consell és una de les activitats estrella de la casa. Pensar en la Challenge és pensar en un circuit perfectament preparat, un village amb estants, nens i nenes corrent, cadascun d'ells obrint la seva bosseta amb obsequis. Evidentment, aquí hi ha un equip de treballadors i treballadores al darrere que fa possible tot això. Per tant, hem aprofitat que es va celebrar el passat diumenge el Cross de l'Eixample per centrar-nos, per parlar sobre tot aquest equip que fa possible les curses de la Challenge. Què hi ha darrere d'un cross? Avui desvetllem la feina del Departament de Promoció del TEP. La preparació de la Challenge de Cross s'inicia amb el començament del curs, al setembre. És el moment de decidir amb totes les entitats i districtes implicats la data del seu cross. També es confirma la col·laboració dels patrocinadors i col·laboradors i es tanca el calendari. Els últims detalls i les gestions prèvies als diferents crossos, però, es tanquen la setmana prèvia. El dilluns comencem la setmana amb una reunió de grup de treball per repartir les tasques i fer un repàs del circuit. Les decisions es fan extensives a la resta de col·laboradors del cross, jutges, jutgesses arribades i grup d'atenció al públic. A mitjans de setmana es realitza una visita al parc a l'entitat de referència, en aquest cas l'Associació Esportiva d'Eixample, per revisar el circuit, i es realitza el recordatori a tots els esportistes inscrits a la Challenge de Cross. També, la mateixa setmana, amb l'alumnat de Lexia Sport Theater, col·laboradors habituals del Consell, es fa la difusió de cartells al barri i la preparació de bosses del corredor, que rebran els atletes el dia del cross. Aproximadament fan unes 800 bosses idèntiques amb els obsequis dels patrocinadors. La seva funció és molt important per nosaltres, són una peça clau dins de l'engranatge del cross. El dijous fem un repàs de medalles per comprovar que siguin correctes, posicions, anys i categories. I divendres tarda, el nostre transportista carrega la furgoneta amb tot el material necessari per poder realitzar la cursa. L'art de sortida, material d'imatge, carpes, cinta, bosses d'obsequi, etc. Al mateix temps, també, venen els patrocinadors a buscar el seu material per vestir el cross, entre ells Pérez Rincón de Soto. Ja ha arribat el dia, 7:30, al Parc Joan Miró. Ens reunim, dividim el personal en grups de treball i comencem el muntatge. D'una banda, els encarregats de muntar el circuit marquen el recorregut amb una cinta limitadora, aprofitant les tanques i infraestructures del parc. D'altra banda, el grup d'arribades preparen amb tanques l'espai on posteriorment anotarem el número dorsal per saber la posició dels esportistes. A part, són els encarregats de muntar l'arc i la imatge del punt de sortida. Per últim, el grup de carpes és el grup encarregat del muntatge d'ordinadors per la impressió de dorsals i incidències d'última hora, la preparació del caldo solidari a Neto i el taulell d'informació. Al mateix temps, els col·laboradors munten els seus estants del village del Cross. Aigües de Barcelona prepara el seu punt d'hidratació, Pere Rincón de Soto enllesteix la seva carpa de degustació, el saber de cafeteria comença a escalfar motors i el DJ Plàstic ultima l'equip de so. Un cop tot està muntat, fem les últimes revisions. El grup de jutges realitza una volta de confirmació al circuit perquè tot estigui encintat correctament, fent una valoració del terreny i, en aquest cas, per tapar forats i arreglar irregularitats. Per últim, una estona abans de començar, es repassa el guió de l'speaker, el guia de l'esdeveniment a través de megafonia. Les mascotes es posen a punt a l'hora que comencen a escalfar els primers atletes. Botzina i a córrer! Dimecres al matí, el Consell i l'Institut Barcelona Esports van celebrar la jornada de críquet sala de l'Escola Fesport a la ciutat, un matí ple de partits i dinàmiques que va comptar amb la participació de 340 nens, nenes i joves en horari lectiu. El complex esportiu de la Mar Vella va acollir dimecres la jornada de críquet sala de l'Escola Fesport a la ciutat, el programa impulsat per l'Institut Barcelona Esports que promou un ampli ventall de disciplines esportives entre nenes, nens i joves en horari lectiu. Aquesta vegada, el Departament de Programes Municipals del Consell, encarregat de gestionar l'activitat, va comptar amb el suport de la Fundació del Consell a través del programa Cricket Jove BCN. La jornada es va dividir en dos torns, d'una banda 140 alumnes de secundària i d'altra 200 més de primària. A més, el Consell i l'IBE van comptar amb la col·laboració de jugadors professionals de la selecció espanyola i la selecció catalana de críquet.
I parlem ara de natació artística, i és que aquest dissabte a la tarda comença el campionat de figures i rutines tècniques del CEP. Se celebra a la piscina Sant Jordi durant tota la tarda i una novetat, el CEP estrena comitè de valoració liderat pel cap de comitè David Boleda. I ens endinsem ara en el partit de la setmana, un maig d'hoquei de la categoria Benjamí Mixt, que es va celebrar el passat dijous entre l'escola Bárquenho i l'escola Ipsi. Dijous 6 de la tarda. Ja han finalitzat les classes i ara el pati de l'escola és el terreny de joc del combat d'estics. El primer equip de l'escola Bárquenho de la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona rep a l'escola Ipsi A en el partit de la jornada 5 de la primera fase de la Lliga Regular del CEP. Un maig de la categoria Benjamí Mixt on els nens i nenes posen en pràctica els coneixements adquirits als entrenaments extraescolars d'hoquei sala. En la primera part va predominar la igualtat dels dos conjunts, en un inici on la pilota costava que entrés a la porteria per part de locals i visitants. A poc la intensitat de l'atac i les jugades ràpides es van convertir en gols. Els conjunts marxaven al descans amb un empat al marcador per 3-3. A la represa, els locals van intensificar el seu joc anotant en aquest segon període fins a 5 gols, tancant el partit per 5-8. Un maig xiulat per la tutora de joc, Bàrbara Osler. Bueno, súper bien, súper igualado de las dos partes. Al final se puso un poco picante, que está bueno que pase, porque al final es solidario, se busca eso, competición, que los dos equipos se animen. Pero bueno, eso, bastante bien. Cerrado, 5-8. Bueno, la ayuda de los compañeros entre ellos mismos, ya cuando tiran los penaltis, que no se animan, no se suelen animar los jugadores, que vaya y que lo anime, que le diga dale que vos podés, o tira para un lado, para el otro. Entre ellos se animan un montón, que está bueno eso. Ens ha faltat una mica fer passes i mentre no hem defensat gaire, però hem perdut, però jo crec que ens hem esforçat i hem lluitat molt i aquest terra és un trampós. Doncs perquè els arbres cauen com els troncs, pinyols o alguna cosa, els fruits, i llavors si passes la pilota per allà, doncs rebota. L'estratègia que hem utilitzat és que ens fessin passi entre nosaltres i que ens plantessin i miressin cap amunt per veure qui teníem, així poder arribar a l'àrea. A mi el que m'ha agradat més, quan he fet una jugada, li he fet una assistència a l'Aran que hem marcat. Ganaremos sí! Ganaremos sí! Ganaremos sí! Doncs al principi hem començat una mica fluixos perquè ens ha costat, perquè eren molt bons, i després hem millorat perquè els defenses s'han quedat a baix, nosaltres hem i ho hem fet millor. El que més m'ha agradat ha sigut quan he marcat el gol i quan els meus companys han marcat gols. S'ha fet una estratègia el Jordi i jo, que era un rato cadascú. Ell estava a dalt i jo defensava a baix. 1, 2, 3!
Amb el final del partit, era moment de gaudir d'un espai de germanor entre jugadors d'ambdós equips i els seus familiars, al tercer temps. Les famílies de l'escola Barkeno, com a equip local, van oferir als visitants un refrigeri amb menjar saludable per contribuir així a les bones pràctiques en l'alimentació dels més joves. Desplacem-nos a l'escola Peter Pan de Barcelona per parlar amb el seu delegat d'esports, l'Albert Sancho. Quins són els pilars de l'esport base? Per què és tan important la relació entre el Consell i les escoles? No us perdeu l'entrevista. Hi ha persones que em diuen que sóc professor perquè estic a les classes, hi ha persones que em diuen que sóc entrenador perquè estic a les pistes, i hi ha pares i mares, etc., que em diuen dinamitzador, coordinador. A mi el que m'agrada dir-me és que sóc educador. El vincle és un vincle de complicitat. O sigui, l'Escola Peter Pan i el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona som còmplices. Còmplices en què? Doncs en la creació d'espais educatius. És a dir, nosaltres creem espais. L'escola crea un espai, el CEP el contextualitza i fa que compartim aquests espais amb altres escoles. Per tant, és un vincle de complicitat educativa total i absoluta. Aquest vincle entre les escoles i el Consell de l'Esport Escolar és molt important també a l'hora de prestigiar i posar en valor la feina dels agents educatius, de les persones, no? És a dir, les persones que dia a dia es deixen la pell perquè els veritables protagonistes, que són els infants i joves, doncs tinguin aquests espais educatius per gaudir-ne. Qui són aquestes persones? Doncs, òbviament, les entrenadores i els entrenadors, els coordinadors i les coordinadores de les escoles, els tècnics i les tècniques del Consell, els tutors de joc, les tutores de joc, no? Aleshores, que el Consell i les escoles ajudem a visibilitzar i a prestigiar la feina setmanal, diària d'aquestes persones és molt important. Com podem ajudar els infants i els joves a vehicular les seves emocions de manera adequada? I quan parlo de les emocions vull dir, doncs, les frustracions, les petites frustracions, les eufòries, i els educadors tenim un gran repte, no només en ensenyar-los a jugar a bàsquet, en el meu cas, sinó també a ensenyar-los a gestionar correctament aquestes emocions. I per mi aquest espai, que és l'esport educatiu, l'esport escolar, és un lloc ideal per aprendre a gestionar les emocions. No sé, hi ha moltes coses, però jo et diria els debats interminables que tenim amb els entrenadors. Els dubtes que els entrenadors joves els sorgeixen, que són dubtes que també em qüestionen a mi. Tot el que em qüestiona a mi m'encanta, tot el que els qüestionin ells, doncs també. El somriure dels nens quan aconsegueixen fer coses que abans no eren capaços de fer, quan fan accions que amb ells els diverteixen o que ells creuen que han crescut amb aquestes accions, aquell somriure quan et miren no té preu. No saps a què t'estàs perdent. I t'ho perds des de fa molt. De veritat, tu vols seguir perdent? Si no veus esport femení, t'estàs perdent la meitat de l'espectacle. La parada escollida per protagonitzar la secció de nutrició d'aquesta setmana és Bertran i Mascarell. Parlem amb la Isabel Bertran sobre embotits. Quins tipus hi ha? Per què són importants dins la dieta escolar? Aquestes i altres preguntes ens les respon la Isabel.
La carn de porc és una carn que fa molts anys que està, la gent la consumeix. Primera, perquè té molta proteïna, se considera una carn blanca, i de la carn de porc es pot fer mil i una combinació. Es poden fer embotits, es poden fer carns a la brasa, es poden fer estofats, es poden fer, bueno, en fi, mil coses. Llavors és una carn que té molta proteïna, té minerals i és sana per a la gent jove, més que res la que fa esport, nanos que estan en creixement, gent gran que està potser una mica dèbil de ferro, vull dir, té avantatges. Un llom és carn blanca completament, no té res de greix. Un estofat és bo. A veure, un pa amb tomàquet i pernil, boníssim, vull dir, més que res pels nanos, els entrepans de les escoles, per un berenar, en fi, per una barbacoa, els nanos sobretot, els entrepans poden menjar fuet, poden menjar pernil, i això no els hi fa cap tipus de mal, poden menjar pernil en dolç, una botifarra blanca, una botifarra d'ou feta amb ou. Tant és important menjar fruita com verdures, com cereals, com carn, com peix. S'ha de menjar de tot, poc, no s'ha d'abusar. Un producte fet, com nosaltres elaborem, que és un producte que no porta conservants, és fet al dia, fa 60 anys que el fem, la gent es coneix perquè vull dir, és una elaboració casolana, artesana. Llavors, doncs clar, això ja depèn de la butxaca de cadascú. Potser és una mica més car, però bueno, la qualitat s'ha de comptar també. Celebrem el Carnestoltes, celebrem, jo què sé, un dinar amb amics, fem una barbacoa, fem una botifarra amb mongetes, fem botifarra amb bolets, vull dir, coses típiques nostres d'aquí, que fa molts anys que les celebrem. I no s'han de perdre aquestes costums, perquè, a veure, són sanes. No hi ha cap tipus de problema. Les coses s'han de fer amb mesura. Si tu em menges amb mesura, no et farà cap mal res. Us haureu fixat aquests dies que als carrers de Barcelona hi ha anunciat Llum Barcelona 2020, l'activitat que us recomanem, una activitat per a tota la família gratuïta que se celebra al Poble Nou els dies 14, 15 i 16 de febrer. Molt atents i atentes a tot el que anunciem a l'agenda del Consell. Preneu nota, que és important. Fins aquí el programa, encarem amb força el cap de setmana i no deixeu de practicar esport amb els vostres amics, amigues, familiars. Ens podeu seguir, ja ho sabeu, a través de les xarxes socials del Consell. Informació ràpida, rapidíssima, a un sol clic del telèfon mòbil amb l'APP del Consell i deixeu un comentari, que no costa res. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.